Molt bona vesprada a totes i tots. Anem a donar començament al plenari d'avui en el següent ordre del dia. Primer punt, aprovació de les actes anteriors, que ne tenim tres actes. L'acte del dia 15 de juny, l'acte del dia 20 de juny i l'acte del dia 31 de juliol. Comentaris a les actes? S'aproven? Fernando? Joan? Anna? A favor. Laura? A favor. Lídia? A favor. Passem al punt número 2, expedient 1705, adjudicació del contracte d'obres d'adequació i ampliació del centre públic IES Alcalans de Montserrat, del programa Edificant. Bé, ja estem ja en l'últim procés. En el pleno passat vàrem fer la proposta d'adjudicació i avui el que fem ja és l'adjudicació definitiva a l'empresa Proïme per ampliar l'institut dins del programa Edificant de la Conselleria d'Educació. Per un import aproximat de 2.800.000 euros. A partir d'ací, pues, se requerirà l'empresa ja que presenti la documentació corresponent i firmar el contracte i que s'inicien les obres lo antes possible. Paraules? Votacions? Fernando? Joan? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. I Lídia? A favor. Passarem ara al punt número 3, expedient de ratificació de la resolució de l'alcaldia, nomenament dels representants dels municipis menors de 20.000 habitants en el Consell Territorial de la Propietat Immobiliària. Vàrem rebre l'escrit del Consell Territorial, diguem-nos que teníem de plaça hasta el 20 d'agost. El 20 d'agost, abans del 20 d'agost, no podrem fer el pleno extraordinari. Vàrem fer una resolució i avui el que duguem al plenari és la ratificació d'aquesta resolució, en el que la proposta de ratificació de la resolució són que van a pertànyer al Consell Territorial de la Propietat Immobiliària de la província de València dels pobles de menys de 20.000 habitants són Montserrat, Marines i Canet d'en Berenguer. ¿Vale? En aquesta proposta no s'està parlant de persones que vagin a representar a l'Ajuntament, simplement de pobles, perquè així que són antes en la Comissió d'Hisenda. I normalment això se fa totes les legislatures, al principi de la legislatura, i este Consell de la Propietat està dins de l'organisme de la Direcció General, de la Direcció de la Gerència del Catastre, del Ministeri d'Hisenda. És un organisme que té que estar estatutàriament dins d'eixa direcció del catastre, de la gerència del catastre, i que s'estudia ahí, que se parla, que se decideix tot el que té que veure en les propietats immobiliàries dins de la gerència catastral. ¿Vale? Estatutàriament diuen que tenim que estar els pobles representats, els pobles de menys de 20.000 habitants, a partir de 20.000 habitants, les grans ciutats també tenen la seva representació, etc. etc. Paraules? Votació? Sí, com ja ha dit abans al plenari, es tracta d'un òrgan de representació. Tots els òrgans de representació municipal tenen una compensació econòmica. Ja tenim pues, la Mancomunitat de la Vall dels Alcalans, que és la líder del Partit Popular, i la nostra proposta és que si és un membre, el representant de l'Ajuntament de Montserrat, si és un membre del Partit Popular, pues, tindrà el nostre suport. Lògicament, hi ha una connivència entre els dos partits, perquè ja ho vam veure en el plenari passat. Era l'aprovació d'un punt que era de màxima urgència i un poc problemàtic, i l'equip de govern va obtindre el suport del Partit Popular. Però en aquest cas, pues, una vegada destapades les cartes, pues, ja que ens se'n beneficien alguns, pues, tant de bo es beneficien tots els membres del Partit Popular. En aquest cas, si el representant en aquesta entitat és membre del Partit Popular, tindrà el nostre suport, i si no, pues, no tindrà el nostre suport. De moment, el nostre vot serà abstenció, a l'espera de qui serà el representant en aquesta entitat. Bé, com he dit abans,
Com he dit abans, en la Comissió d'Hisenda no s'està nomenant així a ninguna persona en concret de la corporació municipal, s'està nomenant que el poble de Montserrat ha de tenir representació en el Consell. I he dit que tindria que ser alguna persona o algun membre de l'equip de govern. És el que he dit. Quan tinguem clar el tema, perquè estatutàriament no sé si la persona que tinga que anar al Consell se té que tornar a passar per el plenari, jo crec recordar que en les últimes eleccions, en el 2015, no se passà ningun nom de ninguna persona per ningú plenari, entre altres coses no estava a Montserrat en aquest moment, eren altres pobles. Per tant, com és la primera vegada que ens ho han proposat a nosaltres, averiguarem ara si el nomenament del membre, de la persona que tinga que anar al Consell, té que passar per el plenari i, evidentment, me ratifiquen el que he dit abans en la comissió, que hauria de ser una persona de l'equip de govern que opera un càrrec d'esta representació, entre altres coses perquè no té la mateixa... la representació de Montserrat allí serà pues, com pot ser, per exemple, en la xarxa de municipis cap a la sostenibilitat. O sigui, són institucions i organismes de moltíssima representació i que, com he dit abans, la gerència catastral del catastre de la propietat immobiliària és la que du endavant totes aquestes gestions. Nosaltres estem ahí nomenats perquè obligatòriament tenen que haver pobles de menys de 20.000 habitants i obligatòriament tenen que ser 3. Per tant, Laura, no sé si vols dir alguna cosa per al·lusions. Sí, jo per al·lusió sí que volia, bueno, tampoc sé si era barbat, després sempre si preguntes. Jo entenc que aquest acord, com acaba de dir l'alcalde, el que s'anomenen són pobles, no s'anomenen persones, no sé si lo denominar persones vindrà a posteriori, jo crec recordar que no, però, bueno, anava a dir una paraula que no vaig ser, però la intervenció de Joan un poc mos descol·loca, ¿vale? Jo sí que vull matisar, no crec que no era el moment, però bueno, ja que hi cite en este punt, pues ho vaig a matisar així. Altra vegada ho varen matisar en el pleno passat. Torne a dir, el Partit Popular no té ningú pacte tancat en el PSOE de Montserrat. Estem així treballant en col·laboració per el nostre poble i per els nostres veïns i tot el que siga bo per al nostre municipi ho durem endavant i sobretot i el que no, plantejarem unes propostes alternatives, no un no per no per bloquejar i ja és un xoc de xiquets, no? Però si té que nomenar-se una persona no acceptarà un membre del Partit Popular anar en representació, acceptarà i estarà a favor que siga o de l'equip de govern o de qualsevol altre partit, ja que és un govern obert, però els membres del Partit Popular no acceptarem aquesta representació. Molt bé. Que no se convertís que això ara en una partida de tennis, eh? El segon torn de paraules és possible. Dos torns de paraules. No, este és el segon. Val? És dir, no acceptareu, jo què sé... No acceptareu que un membre del Partit Popular pugui representar a Montserrat en l'entitat esta? Per què? Jo no ho entenc, en sèrio. Vela pels teus regidors, per la representació dels que t'han votat, dels que vos han votat. És dir, jo demano que siga per a vosaltres. Deuríeu estar contents de dir, bueno, mos apoyen els d'aigua. Sí, vos apoyem. És a dir, donat que l'equip de govern, pues això del primer dia, tot era superbonico, govern participatiu, tots esteu cridats a participar, això va ser una democràcia participativa, romansos, pacamunt i pacavall, i poesies, però ha quedat això en el cant de les sirenes. En el cant de les sirenes, que no serveix per res, és a dir, el mateix que està passant en el govern espanyol. És a dir, si som una minoria, governem en minoria, i anem a veure qui ens ajuda. I si l'ajudeu vosaltres, estimada Laura, vela pels teus, jo demano que un dels teus vaja i represente a Montserrat, estic content de que anara un dels vostres, simplement això. Crec que no deu renunciar a que un company dels teus tinga una remuneració econòmica i una representativitat en una altra entitat. Per què estàs parlant de remuneració econòmica si encara no sabem res? Tot el que està bé, Joan. O sigui, no sabem això. Ni sabem les reunions que n'hi haurà a l'any, ni res de res. Però ningú clar i pega que votar els debats. Bé. Ara contestes. Sí, no, per acabar, per això que com és un govern obert, que nosaltres quan tenem a Aixina, nosaltres, igual que tu proposes que siga un membre del Partit Popular, nosaltres, ja que tu has sigut regidor d'Urbanisme, proposem que sigues tu el representant del nostre ajuntament. Sí, però Sabania anomena jo sóc. Sabania
está la paraula de l'altre, però demana que no me les han dit. Quan diga que vindré, ja vindrà. Vale? Gràcies. Quan diga que vindré, ja vindrà. Passem a votació. Fernando. A favor. Ana. A favor. Joan. Abstenció. Laura. A favor. Lídia. A favor. Vale. Passem ja a l'activitat de control de l'Ajuntament. Donar compte de les resolucions de l'alcaldia durant el mes de juliol, com tots els mesos, que les teniu a la vostra disposició. Donar compte d'assumptes diversos. Vale, vaig a donar compte de dos o tres cosetes. Vale, en primer lloc, encara no han acabat totes les festes, perquè encara tenim actes al cap de setmana esportius, que ara després parlarà el regidor d'aquests actes, però sí que fins avui, des de mitjan de juny, que començarem en el concert de la lluita contra el càncer, fins a avui dia 29, pues, bueno, s'han produït una sèrie d'actes que tots conegueu i tots, la majoria de vosaltres en uns o en altres haureu participat, i bueno, pues, s'han produït tots dintre de la normalitat. No hem tingut ningun tipus d'acció que siga remarcable de ningun tipus, a nivell de concerts, a nivell de sopars, a nivell de festes patronals, a nivell de focs artificials. No hem tingut ningun problema de ninguna classe. ¿Vale? La Setmana Taurina també s'ha acabat. La Setmana Taurina han tingut 14 o 15 actuacions del servei mèdic, han sigut totes lleus menys una que tingué que anar a l'hospital. Aquesta persona que tingué que anar a l'hospital, pues, també ha sigut relativament moderada la seva intervenció. Per tant, pues, després de 24 actes taurins que s'han fet durant els 6 dies de la Setmana Taurina, pues, bueno, en la participació que se fa de tantíssima gent, pues, bueno, pues, 13 o 14 intervencions lleus menys una per part dels serveis mèdics, pues, també és per estar satisfets. Sí que és cert que en altres anys ha sigut al revés, pues, ha tingut algun disgust que altre, no? Però bueno, enguany ens ha donat la circumstància de que la Setmana Taurina, pues, també s'ha desenvolupat correctament, s'ha desenvolupat tranquil·lament. Tampoc ha hagut ningú massa problema a nivell d'accions, podríem dir, altercats i tal, no n'ha hagut pràcticament cap. Estan ahí les partes diaris de la policia local. Hem tingut en algunes ocasions ajuda també de la Guàrdia Civil, enguany en dos o tres actes també que han vingut molt bé, que tots els anys sabeu que se demana ajuda a la Guàrdia Civil i a la policia autonòmica per a que vinguin en els dies més complicats de les festes. Enguany han vingut tres o quatre dies. Per tant, des d'ací, pues, comunicar-vos això, no? que ha sigut, s'han fet les festes correctament, no hem tingut ningú problema i hem tingut unes festes tranquil·les i des del punt de vista de l'equip de govern, pues, bueno, pues, relativament també i en la modèstia que ens toca a l'equip de govern, pues, exitoses en quant als actes, en quant a la gent i en quant a lo que comporta una activitat tan enorme de dies, dins de cada dia moltíssimes activitats, ja dic, pràcticament dos mesos llargs, i com he comentat encara no hem acabat, que després el regidor ens dirà el que tenim a partir de demà fins al diumenge. Comentar també que des de juliol i agost, en els dos mesos de juliol i agost, des que començarem a ficar els cartells, llevarem el punt verd i el punt roig del terme, se ficaran els cartells de prohibit tirar qualsevol tipus de residu en les zones on estaven els cartells, s'han fet ja 8 expedients sancionadors. La policia ha fet ja 8 expedients sancionadors a persones que els han pillat in situ, perquè si no, no s'haurà pogut fer l'expedient, i que aquests expedients, com també s'ha explicat així en algunes ocasions, la policia enceta l'expedient i envia l'expedient per a que continuï la seva tramitació a la Mancomunitat de la Ribera Alta, que és la que tenim l'encàrrec en la Mancomunitat de la Ribera Alta de que acabi de tramitar tots els expedients sancionadors de tot tipus, tant els de trànsit com els expedients de les diferents ordenances que s'obriguen. En aquest cas, en aquests dos mesos han obert 8 expedients sancionadors. I per acabar,
comentar-vos que el dia 28 de setembre se farà una activitat per part de l'associació LGTBI de la província de València, així en Montserrat, que serà l'Orgull Rural. S'ha fet ja en 5 pobles, l'any passat se va fer en Benifairó de les Valls i enguany serà la 6a edició de l'Orgull Rural en Montserrat. Ha sigut una proposta que ens fa el Partit Socialista de la província de València a nivell també del Partit Socialista a nivell de País Valencià. L'any passat, com he dit, se va fer en Benifairó de les Valls i enguany se va fer en Montserrat. Tots els anys se dona un premi a una persona en aquest acte i enguany la persona premiada va ser el ministre en funcions de l'interior, el ministre en funcions de l'interior, el ministre Marlaska. I està confirmada la seva assistència el dia 28 de setembre. ¿Vale? Bueno, pues és una festa, és un dia de festiu, de actes en el carrer, de un dinar, a mitjan vesprà per la nit, pues, a partir de les 8 o 8 i mitja, una actuació musical d'un DJ o d'un tipus disco mòbil. N'hi haurà una cabalgata per el recorregut de la nostra cabalgata dels diferents associacions i grups que vinguen de tota la província, inclús vindrà també gent del resto d'Espanya a col·laborar en este dia. Se preveu també, segons ens han informat, que puguen vindre també europarlamentaris, que és també esta idea estan implantant-la també en alguns països de la Unió Europea, des de l'Europarlament, i pues això, dir-vos que el dia 28 de setembre tindrem un acte en defensa dels drets de LGTBI, en este cas per a tirar, d'alguna manera, ajudar i rellançar el que seria la visibilització de les persones LGTBI en el món rural, que també té les seves dificultats i la seva problemàtica. I jo ja he acabat, li passo la paraula a Lídia o a José. Lídia? Lídia. Ah, perdó. Lo de los prefabricados. Sí. Se me había olvidado, Fernando. Ahora lo diré a Lidia. Bueno, tenía apuntat en la xulla. Avui hem aprovat per unanimitat l'adjudicació de les obres del contracte d'obres de l'ampliació de l'institut. Entonces, les obres no poden haver començat en l'institut. No sabem si començaran final de setembre, principi d'octubre, perquè ara l'Ajuntament encara té que fer ahir uns tràmits, comunicar a l'empresa esta adjudicació, tenen que fer un aval i bueno, això porta uns plaços, comporta uns plaços que s'han de complir i no podem dir encara quin dia començaran les obres, però vaja, ja serà en breu. Dic tot això per introduir que si algun veí ha vist grues per allí, per l'institut, que no se pense que han començat les obres encara. El que passa que con les obres sí que van a ser sobre una part del terreno que és on estan instal·lades ara mateixa, fins ara estaven instal·lades els barracons, ara tenien que moure aquests barracons i canviar-los de lloc. Entonces nosaltres el que hem estat fent, hem estat gestionant aquest estiu, ha sigut pues, això, que això estiguera previst antes de que començara el curs escolar. Així els xiquets ja es comencen en les ubicacions noves. A la vegada s'ha donat el cas de que l'empresa dels barracons, la contrata de la conselleria, ha canviat. Entonces, lo que vegueu és que se van endur els barracons antics i en porten uns nous per a instal·lar en el lloc provisional fins que estiga acabada l'ampliació de l'institut. Res més, per la meva part, res més. Josep? Bé, en el que respecta a la regidoria d'esports, en aquest mes d'agost han celebrat els següents actes. El dimecres 14 d'agost es va celebrar la tradicional partida de pilota valenciana corresponent al trofeu de festes. Fer menció del pas per la nostra localitat de la quarta etapa de la Volta Ciclista a Espanya amb un gran èxit de públic present i agrair la seva feina tant a la policia local de Montserrat com als efectius de protecció civil i l'organització d'este acte. Recordar que demà divendres, dia 30, tindrà lloc a les 7:30 la 5a Volta a peu d'EUCA de Montserrat,
que va ser ajornada el passat dia 9 d'agost amb motiu de les altes temperatures per tal de garantir la seguretat de tots els participants. S'espera comptar amb la presència, fins ara en aquest moment ja han apuntat 573. També celebrarà el mateix dia 30 el trofeu de festes municipal al camp de futbol a les 19 hores, un partit entre els veterans del club de futbol Montserrat i l'amateur B de la Unió Esportiva Vall dels Alcalans. El proper dissabte, dia 31 d'agost, tindrà lloc el primer torneig de futbol femení Vall dels Alcalans, organitzat per la Unió Esportiva Vall dels Alcalans i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Montserrat. Aprofitar este ple per animar a tota la gent del poble, a tots els veïns, a gaudir d'estos actes amb els que es tancarà la programació esportiva d'este estiu. Per últim, donar l'enhorabona i mostrar el nostre reconeixement al jove pilotari de la nostra localitat, Marc Jimeno Sánchez, pel seu triomf al Trofeu Diputació de Castelló d'Escala i Corda 2019 i que una vegada recuperada les seues lesions desitgem sigui un any replet d'èxits, començant per el Trofeu Diputació de València Copa Caixa Popular, també patrocinat per aquest Ajuntament i que es desenrotllarà durant els mesos de setembre i novembre. Per part de la Regidoria de Serveis Socials, degut al període vacacional no hi ha res que informar, tan sols que s'han admet a tràmit distintes sol·licituds a través de l'OUAC que seran remitides als serveis socials en setembre quan es reprenga la seva activitat. Eva. Bé, jo comentar que des de la regidoria... Acosta't més. Ara sí, la millor? No, agafa l'altre. Agafa ixe. Que s'acosti. Ahí. Ara sí, veritat? Ixes. Ara sí. Sí, correcte, ja està, Lídia. Bé, doncs jo comentar des de la regidoria de Medi Ambient que estem realitzant un estudi sobre les formes d'utilització dels residus sòlids urbans i el reciclatge. Hem detectat el que podrien ser mals coneixements i algunes irresponsabilitats i estem elaborant aquest estudi per a fer accions al respecte. Una de les primeres accions que volem fer és una sèrie de fullets que enviarem a tot el veïnat, tots veïns i veïnes del municipi, val? A nivell informatiu sobre els usos, hàbits dels contenidors, val? Les problemàtiques existents, els errors habituals, tot en fi per a la millora dels nostres residus. De fet, ja hem començat amb un anunci via Facebook de la situació que s'està generant. No sé si haureu vist algo, però bé, va un poc per aquest camí. Seguim recabant tota la informació necessària. Ara mateix és el mes d'agost i està costant-me un poc contactar amb les persones en concret, però vaja, estem en tota aquesta situació. Val? Un poc la idea és anar millorant els nostres hàbits. Així mateix també comente que estem oberts a qualsevol proposta i idees, coneixements per part de tots els partits que conformen l'Ajuntament, val? Bé, i per una banda, després una altra temàtica és que recentment van rebre l'avís d'un veí de si del poble que estava sofrint una sèrie de picadures d'insecte en la zona del carrer Ausias Marc, final del carrer Ausias Marc i José Iturbi, vale? Concretament en l'edifici d'obra que està paralitzat, que ja fa un cert que està paralitzat. Vale? Jo vaig passar l'avís a la química, estos en uns dies ja se personen en el lloc, així com també vam estar l'encarregat de la brigada d'obra, Paco, Josep Martínez i jo, per veure com estava la zona. Després de fer les prospeccions corresponents sí que vam veure la presència de mosquit tigre. En aquest cas era en una caldereta, val? És que el mosquit resulta que necessita aigua poc profunda, val? I només, de fet, aprofite també per a comentar que solament en una maceta que tingues abandonada en ta casa, en un poquet d'aigua, en una botella que tingues també en res, en pràcticament res d'aigua, és suficient per a que el cicle de vida del mosquit vagi avant, val?
també per a que un poc se mire els usos en casa, val? Bé, se va procedir al tractament i a dia d'avui pues, no he tornat a tindre ninguna incidència ni res per part d'este veí ni de ningú de la zona. I després, per finalitzar, també comentar que sí que s'estan fent les tasques corresponents per part de l'empresa Ecotratamientos de desinsectació i desinfecció a la ronda que correspon als 4 mesos, que en este cas ha sigut en els edificis públics, concretament l'escola infantil, el 28 d'agost, fou, val? I el torn al que correspon els carrers de la zona, en quant a panderoles i rates. Val? Gràcies. Juan Carlos. Allà arriba, allà arriba. Bueno, bona nit a tots. En quant a la nostra regidoria, la veritat és que enguany està no ha ningut molt, més que res és informar a tota la població que en breu la emissió de la televisió canviarà de freqüències, perquè les bandes que s'utilitzen un dia passaran per la 5G, la telefonia mòbil, i per tant n'hi haurà que resintonitzar les televisions o modificar canviant, comprant un DDT que pugui resintonitzar les tres cadenes. Dic per informar a la gent, per si té algun problema, que sàpiga per què és. Vale? Gràcies. Una matisació, Juan Carlos, les finques i associacions de veïns de les finques tindran ajudes per això, eh? Les finques tindran una subvenció, però estem parlant de que això és hasta final d'any, és que és una cosa que anirà a poc, vale? Gràcies, José María. Molt bé, ara ja passem a un punt d'urgència que hem acordat en la Comissió d'Hisenda, que és una moció que presenta Compromís titulada Per unes festes lliures de plàstic d'un sol ús. Se presenta a finals de juliol, l'han tractat en la Comissió d'Hisenda, tenim que aprovar el punt d'urgència. Aprovem el punt d'urgència. Sí. Fernando, sí. Joan, Anna, sí. Laura, Lídia. Aprovem el punt d'urgència i passem ja a llegir la moció i a parlar de la moció. Té la paraula el grup Compromís i va a parlar Cura. Bé, Compromís per Montserrat va presentar el passat juliol una moció per unes festes lliures de plàstic d'un sol ús. És avui quan dita moció es porta al ple per a la seva aprovació. La finalitat d'aquesta mesura és la reducció del consum de plàstic i evitar la generació massiva de fem. La utilització de gots reutilitzables i retornables és actualment una iniciativa molt estesa en festes, festivals, concerts, etc. Proposem la seva utilització en tots aquells actes susceptibles de tindre una barra o repartiment de beguda, sopars, dinars populars, revetles, etc. Siga bé en períodes de festes majors o no, siga. Existeixen diferents empreses que s'encarreguen de fer comandes de gots, pinces per a la seva subjecció, i és per això que considerem que els col·lectius festers del poble podrien, amb la coordinació per part de l'Ajuntament, de fer comandes conjuntes. Per tot això exposat, proposem al ple municipal de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, implementació en les festes de Montserrat dels gots reutilitzables. Segon, dissenyar un logotip que siga perdurable en el temps i que represente tots els col·lectius festers de Montserrat, així com reservar una part dels gots per a actes organitzats per l'Ajuntament. En tercer lloc, instar els diferents col·lectius festers a emprar gots de plàstic biodegradable en el cas que no puguen fer-se servir gots reutilitzables, com podria ser amb gots de cafè, plats, palletes, etc. En quart lloc, la introducció dels gots reutilitzables o biodegradables es produirà progressivament per part de les associacions del poble amb la col·laboració de l'Ajuntament. A més, per a finalitzar, també voldrien remarcar que és un problema el fenomen del consum de l'alcohol entre la població de les persones joves i menors d'edat, que és també una qüestió que caldria afrontar-la amb el màxim consens entre les forces polítiques i les entitats del municipi. Algun comentari, alguna paraula a la moció? Com hem dit abans en la comissió, s'ha quedat pragmatitzat, s'ha quedat clara. Passem a votació.
Fernando. A favor. Joan. A favor. Ana. A favor. Laura. A favor. Y Lidia. A favor. Molt bé, pues queda aprovada. I a partir d'ahí, pues bueno, se tenim que ficar les piles, com hem dit, en la comissió. Tenim que tindre ja relativament pronta ja una reunió en les diferents associacions del poble per explicar-los com i de quina manera tenim que actuar i a veure també el feedback que anem rebent per part de les diferents associacions i ficar en marxa aquesta moció. Passaríem ja a l'últim punt de l'ordre del dia, que són precs i preguntes. Fernando. Hola, buenas. Hola, buenas noches. En plenos anteriores, ¿se acuerda que dijo usted que se iba a encargar de lo de la basura en las urbanizaciones? Que se iba a hacer cargo porque no disponía de un concejal en esos momentos. Entonces he estado durante este mes pasando por las urbanizaciones y he visto que el nivel de basura ha seguido igual, en unos puntos, en otros no, y después la gente se está quejando porque hay gente que no puede ir al ecoparque a llevar la poda o lo que fuese. ¿Si le vamos a dar solución a eso o no le vamos a dar solución? Después en fiestas hemos visto que durante la calle, la avenida principal, solo habían dos o tres, decirle, paraetas o kioscos. ¿Y a qué ha sido debido a esto? Si habéis cobrado el impuesto, ¿la habéis cobrado más caro a los que montan la paraeta o qué? ¿Vale? Y en principio eso de momento. Vale. ¿Joan? Sí. Bueno, bona nit. La primera idea és que encara no han passat 100 dies de la presa de possessió i encara no podem criticar a l'equip de govern. Menys mal. No l'han criticat encara l'equip de govern. És una broma, és una broma. Fins que passen 100 dies, bueno, aneu per bon camí, les crítiques no seran dures, no patiu, però bueno, aneu bé. El primer tema és dir, tot això de la diversitat sexual i tot això que vindrà diferents persones i tot això, bueno, jo crec que està bé donar-ho a conèixer i tot això. Només, quin és el pressupost que té previst l'Ajuntament per a gastar-se ixe dia o ixos dies, que tampoc ho sé. Val? Això és un tema. L'altre tema és el tema de la neteja i tot això. La neteja de les urbanitzacions, certament, a partir dels cartells, pues la gent ha vist les orelles al llop i ha dit, alto la guàrdia. Jo personalment, no com a partit, vull dir que jo crec que ho heu fet bé. Val? Vaig a dir un poc a xicoteta. És una miqueta més fort, no, que te sentim. Una miqueta més fort. Està. És més fort. Val? Bueno, personalment, després, a mi em dona igual els vots, però jo crec que sí que era sensat actuar sobre això perquè realment eren punts negres. No sols a un visió, jo visc en Colines, que allò era un femer, sinó en moltíssims punts del terme allò era un punt negre molt seriós. Vull dir, i jo crec que n'hi havia que prendre una estratègia, és dir, una decisió dràstica, i en aquest cas més o menys podria estar acertada, ja que d'alguna manera els punts que jo he visitat estan prou nets i ara no sé on heu tirat la gent. La veritat és que no ho sé. També sí que sé que la gent que omplia eixes zones no necessàriament era la gent d'eixes zones. És a dir, estic pensant en Colines, on visc jo, allí n'hi havia al costat del contenedor una marabunta de garbelles, de fem, de podes, etc., que era impossible que n'hi haguera. Entonces, ara certament està net. Però bueno, a partir d'esta decisió també entenc que el que en diuen diversos veïns, que ells fan una garba pues, cada setmana o cada dues setmanes, i si, imagina't, 2.000, 3.000 casetes baixen a l'ecoparc a tirar una garbella de brosso, de branques, pues, d'alguna manera el cost ecològic va ser superior per el cost de la gasolina, etc, etc. Entonces, fins a quin punt això és una decisió ecològica? Jo els entenc, és cert. És a dir, si jo tinc una garbella i una garbeta i tinc que baixar a l'ecoparc i tal, gasto de gasolina, etc, etc. Per tant, sí que proposaria
altres mesures, a més d'això de sancionador, que ho ha vist bé, que ho has comentat al principi, que s'han obert expedients, etc., que certament és el que hem desitjat de tots els grups des de fa temps, que es proposaren altres mesures alternatives, no sé quines, però sí que és cert que ostres, siguem sensats, és dir, la gent que viu en totes aquestes zones aporta el 40% del pressupost, algun servei n'hi haurà que donar-li, estan donant-lo Picassent, Turís, Torrent, etc. Este servei estan donant-lo aquests grups, i si entren a l'Ajuntament al voltant a través d'impostos directes i indirectes quasi 2 milions d'euros, pues jo crec que moralment, no legalment, moralment, algun servei, alguna alternativa, a més de la sancionadora, els podem oferir. Val? Ahir ho deixe. És dir, si em preguntes, el diré quines són les alternatives que des d'Aigua tenim previstes, però en principi l'equip de govern, que és el que governa i és el que ha decidit portar-ho tot endavant, pues que idee, a més de sancionar, alternatives a aquests veïns que també paguen els seus impostos, com tota la gent del terme, que d'alguna manera pues era un servei que es feia. Sé que era costós per a l'Ajuntament, però no estàvem, en aquest servei, estàvem solventant el problema dels grans jardiners que abocaven allí. No estàvem solventant el problema dels veïns. Bueno, ho deixo ahí. I després, la tercera idea que sí que deixa ara caure és, estem en el mes de setembre i d'ací no res, pues vindran els pressupostos. El nostre partit, Aigua, sempre ha defensat uns pressupostos participatius. Compromís, en el seu moment, també defensava uns pressupostos participatius. Jo, prenent-te la paraula del dia que el vam investir alcalde, o va ser la teva investidura, pues de la participació, la col·laboració, el govern obert, etc, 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 pues també el desitjaria, o vos desitjaria a l'equip de govern, que obrireu no sé, alternatives a que els partits no anem ja quan el menjar està fet, és dir, ja anem al cafè, quan ja està el primer plat fet, el segon i el cafè, tu vas al menú, i el menú és això, si t'agrada bé i si no te'n vas, i al final mos costa anar-me'n. Si fora possible, pues, contemplar algunes de les iniciatives que portem els partits, endavant. I ja per últim, l'última idea és respecte també al medi ambient i als serveis socials. Bueno, que els serveis socials en agost estiguen a mig gas, pues la gent segueix passant, tenim problemes tots els mesos, no distingis dissabtes, diumenges, o si és hivern o si és estiu, no sé jo això com ho heu arreglat. I després, respecte al tema mediambiental, pues bueno, no és el moment, però bueno, sí que li tinc que dir a la regidora que revisa a on els governs municipals en els que jo també he estat, on tiràvem el que replegàvem i quina consciència mediambiental teníem. Només això, que ho revises, l'alcalde te ho pot dir i Laura també te ho pot dir, i suposa que algun regidor dels antics també. És a dir, que està molt bé el del reciclatge, però bueno, al final comencem per nosaltres mateixes. Això és tot. Gràcies. Sí. Bona nit. Nosaltres, en primer lloc, voldríem saber per què en la piscina municipal es permet fumar quan sí que n'hi ha, és un recinte de joc infantil, sí que n'hi ha, està prohibit. Hem rebut queixes al respecte i sí que voldríem saber el per què. També, per altra banda, demanem que prop de, alrededor del col·legi Evaristo Calatayud, si podria ser que s'instal·laren bancs per a que la gent que vaig a portar els xiquets, ja siguin persones majors, persones embarassades, puguen tindre una zona de descans. Després, respecte a les festes, ens agradaria tindre el desglossament del cost dels actes que s'han tingut, perquè en el pressupost municipal sí que veiem la quantitat global, però ens agradaria tindre-ho desglossat per conceptes. Voldríem saber per què enguany no s'ha celebrat el concert de festes, que el concert de rock en valencià, que últimament sí que s'havia celebrat a principis d'agost, si no recorde mal. I també respecte a les paradetes que s'ubiquen en l'avinguda Jaume I, voldríem saber si tenen un horari marcat d'obertura, perquè sí que varem algunes nits, eren les 3 del matí o les 6 del matí i encara continuaren ceses en el motor, la llum, algunes, no totes. I
també ja per a tancar el capítol de festes, com veiem que cada any que n'hi ha que en festers i festeres és més complicat, voldríem proposar fer una comissió de festes que s'encarregui d'organitzar i les festes patronals. Sabem que n'hi ha una actualment que se reuneix una vegada a l'any i es diu el calendari de festes, però tal vegada sí que seria interessant crear alguna, mirar la manera, no?, i veure com se pot fer, consensuant amb totes les forces polítiques, per veure de quina manera se poden organitzar i que sempre n'hi hagi un grupet de gent, ja siga de la quinta o gent voluntària, que participe i que s'organitzen per tard d'involucrar al poble. I ja, per últim, respecte a la neteja dels carrers del nucli urbà, sí que ens han fet arribar alguna queixa de que després de la cavalcada no tots els carrers se varen netejar. I volíem saber per què havia passat això i respecte també a la neteja de carrers, si hi ha una planificació, si l'Ajuntament té una planificació de quins carrers se netegen cada quant, o si no se té i si se tinguera, si se poguera fer públic perquè la gent disposara d'aquesta informació. Per la meva part, res més. Gràcies. Molt bé. Laura? Sí. Bueno, a veure, jo una de les preguntes que hauria de fer, bueno, ja l'ha fet jo, encara mos heu informat, és el tema del pressupost, de la festa del dia 28 que mos has informat ara mateixa, i dos cosetes més. Les obres de la masia de Sant Josep que estan fent-se, bueno, el que s'està fent d'adequació, de neteja, està fent-se per banda dels membres de la brigada, entonces sí que tindré una idea de, perquè clar, sense voler s'ha fet amb un to de, s'ha fet faeneta, vale? hasta on anem a arribar, i sí que volia la banda de Raere estava ja en valles d'obra. I se, claro, això és una obra, o sea, tota la remodelació és una obra que va ser a llarg plaç. Entonces, no, simplement és que jo penso que se debería de estudiar alguna manera de tancar més fijo per la banda de Raere, perquè n'hi ha molt d'accés de gent. Clar, una valla d'obra, l'alcen de la pedra, se colen dins, n'hi ha gent que molt curiosa, n'hi ha gent jove que ja es prou que fiques una valla només per llevar-la i entrar, que entren. Entonces crec que més que respecte, se colen dins i pot passar algun accident o poden fer algo de mal. Entonces, com no crec que a priori a curt plaç tinga que fer-se la valla definitiva, no sé si tindrà que estudiar per membres de la briga en blocs o algo, fer algo més fijo hasta que tinga que fer-se lo definitiu. I també, bueno, simplement volia comentar que ja, com ja sabeu tots, que s'ha parlat diverses vegades, soc la presidenta de la Mancomunitat, dir-vos que ja en el mes de primers d'agost ja vàrem fer el plenari de la Mancomunitat, legalment o a efectes ja està constituïda, ja soc la presidenta, i des de la Mancomunitat, en les funcions que té la mateixa, pues velarem per els interessos de tots i estic a la vostra disponibilitat. Molt bé. Bueno, anem a començar. Fernando, sobre, entenc que la teva pregunta va per la eliminació del punt verd i el punt roig i que també Joan ha comentat alguna cosa al respecte, vale? Bé, l'Ajuntament pren aquesta decisió perquè en aquests dos últims anys s'han vist totalment desbordats, dos anys i mig aproximadament, hem vist desbordats a tots els nivells durant tots els mesos de l'any. Fa dos anys o tres aproximadament, pues sí que teníem puntes de, en aquests moments de Nadal, de Pasqua i principi de l'estiu, sí que teníem puntes molt fortes de replega de tot tipus de residus d'una sèrie de punts molt concrets, no? Sabíem ja on estaven aquests punts, però això ha anat creixent. Ja no se solen aquests punts que coneixíem de tota la vida, que anàvem a netejar en moments determinats, sinó que han augmentat en aquests punts d'una manera exponencial i també s'han afegit a qualsevol contenedor,
al costat dels contenedors també. O sigui, ja no feia falta que n'hi hagués ningú punt roig ni ningú punt verd. Si simplement per el mero fet d'haver un contenedor, dona igual que siga gris, que de cartó, que de plàstic, pues ja se convertia això en deixar allí el que la gent bonament entén que pot deixar, o creu que pot deixar. Per tant, això veníem ja plantejant-ho ja en l'anterior corporació. La corporació actual o l'equip de govern actual en menys d'un mes no pot implantar aquesta mesura, tot això ja venia de l'anterior corporació, i s'ha ficat en marxa el sistema que tu acabes de dir i que la gent coneix. Bé, és cert que ha menguat, ja no és tan exagerat com se feia, vale? Sí que és cert que d'alguna manera pues, lo que pensàvem i teníem intuït que eren els jardiners professionals, les empreses pues, de transport de qualsevol tipus de producte que la gent compra i l'empresa té l'obligació, l'empresa que te monta la nevera, la cuina, la llavadora, un matalab, tenen l'obligació d'endur-se-ho, i així no ho demanes tu a l'empresa que ho compres, de deixar-ho en un ecoparc o deixar-ho en un vertedero autoritzat al tipus de residu que és, pues estaven donant compte de que tot això no ho feien, no? De que te deixaven a tu la nevera i la nevera vella teua pues te la trobaves a lo millor, no dic que fos la teua, a lo millor era de Turís o era de Real o era de Montserrat, no? I això també estàvem observant, no? Perquè veiem també de quina manera i de quina forma s'estaven fent les coses. No n'hi ha massa control tampoc al respecte per part de les empreses de què passa en els residus electrodomèstics que la gent canvia en casa i confia en l'empresa que el compra i en l'empresa transportista que això després se deposite en un abocador autoritzat. No n'hi ha control. Jo he intentat averiguar-ho, he parlat amb gent que conec de les grans distribuïdores d'aquest tipus de productes i sí, tenen l'obligació, però després això no ho controla ningú. Per tant, això també ho han detectat i pareix que està regularitzant-se una miqueta a la baixa. Per tant, això era imprescindible, era urgentíssimament actuar d'una manera contundent en aquest tema. I a la vista de tots està. O sigui, ojalà no haurem tingut que fer-ho. Perquè quan s'implanta en la legislatura passada el punt roig i el punt verd, la idea inicialment sobre el paper és fantàstica. Sobre el paper. Però, clar, sobre el paper després passa el que passa. El paper és molt sofrit i la gent, pues, passa olímpicament dels horaris, dels dies, de tirar quan no toca, de mesclar tot tipus de residus en el mateix lloc, etc, etc, no? Entonces, al final, pues se genera un problema, serio, un problema de que han tingut dies de anar urgentment en la pala a poder apartar de 3 o 4 llocs concrets perquè no podia passar ni l'autobús escolar, ni l'autobús de replegar els xiquets a l'escola. Per tant, això ha sigut una mesura contundent. I aquesta contundència no va a parar. No va a parar. ¿Vale? Les mesures alternatives, en principi, i contesta també ara a una pregunta de Joan al respecte, les mesures alternatives solen n'hi ha una, l'ecoparc. Una, l'ecoparc. I per què dic això? Perquè l'ecoparc, i aprofite per a dir-ho ja públicament, ho hem dit en alguna ocasió, però ho tornarem a repetir, i en la informació que s'està preparant per part de la regidoria de Medi Ambient per enviar a les cases díptics en moltíssima informació o en la màxima informació possible per a que la gent se consciència cada vegada més de tot això. Cada vegada que anem a l'ecoparc, bueno, comença per dues coses. Una, tenim una tassa del Consorci de la Ribera Valldigna, una tassa del Consorci Ribera Valldigna que no és de l'Ajuntament, que és un rebut que el cobra la Diputació Provincial de València, que està al voltant de 63 euros a l'any en Montserrat. Aquesta tassa és la que se cobra per part del Consorci per a gestionar i manipular tota la RCU que se deixa, tots els residus que van a parar a la planta de Guadassuar, en la que perteneixem 52 pobles, tota la Ribera Alta, tota la Ribera Baixa i part de la Valldigna. ¿Vale? Per tant, d'aixòs 52 pobles tenim una planta que és visitable, que associacions, escoles i associacions de tot tipus poden demanar en la pàgina web, que la publicarem també, una visita per a que vegin, i nosaltres hem ficat ja fotos de la planta, per a que vegin què fa la planta, com se fa, com funciona, com se gestiona i com se recupera el que és recuperable i va a passar a un producte que després se pot recuperar i se tritura tot per fer compost per a l'agricultura. No tenen ni un vidre, no tenen un paper el compost i està donant molt bon resultat. Tot això, vos ho dic perquè
todo lo que dugam al ecoparc es menos basura, son menos residuos que van en el contenedor gris y son menos diners que pagaría en este cas cada veí en el seu rebut del consorci. Repetís, un rebut del consorci per la gestió de la basura dins de la planta. Després tenim el rebut que cobra l'Ajuntament, que aquest rebut és de 54 euros, que és la recollida dels contenedors que tenim i el transport a Guadassuar. Això són els 54 euros. Per tant, la suma dels dos rebuts és el que costa a cada casa el tractament, la recollida i el transport dels residus que generem de Montserrat a la planta de Guadassuar. El consorci ha ficat en marxa des de fa dos mesos, està ficant en marxa i ahir vaig passar per l'ecoparc i ja està la barrera col·locada, un sistema de bonificacions a cada veí que vaig a l'ecoparc a deixar qualsevol tipus de residu. I en funció del residu que deixe, tindrà una bonificació o en tindrà una altra. Qualsevol tipus de residu que se vagi a dur a l'ecoparc. Se detectarà i se sabrà per el DNI la persona que ho fa i aquesta persona, aquesta família, aquesta casa, en el rebut dels 64 euros dels residus, de la gestió dels residus del consorci, perquè el consorci Ribera Valldigna és el que gestiona també els 25 o 30 ecoparcs que n'hi ha en tot el consorci, és la que s'encarregarà en funció de la teua col·laboració, de la teua responsabilitat, de la teua assiduïtat a l'ecoparc a deixar qualsevol tipus de residu, pues tindràs una bonificació o en tindràs una altra en el rebut de l'any següent. Això ja està en marxa, això ja se va aprovar a principis d'enguany i el consorci ja ha ficat en marxa tot el sistema informàtic i operatiu al respecte. Per tant, la solució passa per l'ecoparc. Per l'ecoparc. En principi no passa per ninguna altra opció. Bé, el tema de les parades de festes, de les parades de la venda ambulant, doncs enguany si n'han vingut menys segurament serà perquè li s'ha interessat anar a altres pobles antes que a este, però ni s'han augmentat la taxa ni la taxa està ja, no sé, ja no recordo ni de quant és la taxa, pot ser que faci 15 anys que no s'hagi tocat aquesta taxa o més, o sigui, no s'ha augmentat la taxa, no és un problema de preu, no és un problema de preu, suposa que serà que no ha interessat, que no ha interessat als ferians i estan en altres pobles de costa perquè n'hi ha més gent, perquè n'hi ha més negoci, per la raó que siga. I horari sí que en tenen, horari quan se li dona l'autorització i la policia li dona el puesto i se fa l'adjudicació dels puestos, sí que tenen horari. Jo ara de memòria no sabia dir-te-lo, però sí que tenen horari de tancar, de començar i de parar. Això sí que és així, eh? El que passa és que no sabria dir-te si són les dues, si són les tres o si és la una i mitja. No sabria dir-te ara, però sí que n'hi ha horari. Una altra cosa és que s'hagin passat o no s'hagin passat, ¿vale? Però això se tindrà en compte i se revisarà i farem el que tinguem que fer. Vale, no sé qui havia dit alguna cosa més de... Vale, ho havies dit tu, lo de les... ho havia dit Anna. Vale, i Joan havia dit també el tema de... dels residus i dels puix negres i tal. Jo crec que he contestat ja a dos o tres la mateixa pregunta que heu fet. Continuant ara en les preguntes que ha fet Joan, el tema del pressupost i també la teva pregunta, està al voltant de 1.500 euros a 2.000 euros els costos que tindrà l'Ajuntament en el pressupost, que encara no el tenim tancat, però bueno, aproximadament entre 1.500 i 2.000 euros serà el cost que tindrà l'Ajuntament de les activitats que tindrà que... perquè altres activitats ja se fan càrrec els organitzadors. En el pròxim pleno ja vos diré exactament el que se fa càrrec l'organització i el que se fa càrrec l'Ajuntament, però estarà al voltant d'entre 1.500 i 2.000 euros. El que has fet, el comentari teu del tema de les urbanitzacions i la neteja i tal, l'ha contestat ara també en lo de Joan, vale? El consorci i la bonificació ja l'ha comentat. Bé, en el tema dels pressupostos que venen ara pronte, pues bueno, en els pressupostos intentarem fer de la millor manera possible que puguem en l'equip de govern, pues ficar damunt de la taula una sèrie de propostes, inclús algunes alternatives als diferents grups de l'Ajuntament, i anirem parlant dels pressupostos i a partir d'ahir el primer que tenim que tindre clar és veure quines possibilitats d'inversió més o menys, que és on està un poc
el tema més important dels pressupostos, no? Independentment de fer-los participatius o no. Jo he comentat ja en alguna ocasió, ha sigut en l'oficina, no ha sigut així en el plenari, però els pressupostos participatius s'estan fent experiències ja en altres ajuntaments, i jo crec que el primer que hauríem que tindre definit entre els que estem sentats en aquesta taula és com anem a fer aquests pressupostos participatius, i sobretot quines accions o quins projectes tenim que ficar damunt de la taula perquè se participen d'aquests projectes, no? Que és més o menys com estan funcionant els diferents ajuntaments. En el tema que has comentat del medi ambient, Joan, tenim s'està replegant la poda i dos vegades a la setmana ara en temporada alta i una en temporada baixa, la poda s'està replegant en un camió de càrrega trasera que se descarrega en Ecovisa. Ecovisa és una planta de reciclatge de poda exclusivament, i la poda que no podem dur ahir, pues la duguem a una parcel·la municipal, i quan tenim permís de, en este cas que s'obrin els permisos per part de la xarxa de seguretat de la Generalitat, pues poquet a poquet anem pegant-li foc a la poda que tenim infinitament tones de poda, però tones no és una ni dos, és infinit. Jo crec que seria difícil calcular, no? Però si ja estem parlant de que els camions que se descarreguen en Ecovisa sí que poden tindre els quilos, que en algun moment crec que s'han comentat d'ací, la poda que replega l'Ajuntament se pot multiplicar per 4, per 5 o per 6 de els punys que repleguem la poda, no? Per tant, això també serà una qüestió que tindrem que estudiar, a veure com i de quina manera ho fem, perquè és tonellades, però tonellades que tindrien que tindre un camió tots els dies a replegar poda i anant a Ecovisa, i no sé si donaríem abast. I després, una de les altres coses que repleguem del terme són enderrocs. Els enderrocs nosaltres com a ajuntament no els depositem en l'ecoparc, perquè ampliríem el contenedor de l'ecoparc. El que sí que depositem en l'ecoparc són les deixalles tipus mobles que repleguem en el terme. Això sí que anem i ho deixem en l'ecoparc quan mos avisa el responsable, i se deixa en un contenedor quan el contenedor està buit, perquè si anem un cap de setmana, un divendres, un dijous, l'amplim nosaltres, i el cap de setmana, que és quan més va la gent, ja no hi ha espai. Per tant, tenim que anar quan mos avisen, acaben de dur el contenedor, doncs anem nosaltres, i si fa falta el dia següent van i se l'enduen, no? Per tant, sí que tenim un munt d'enderrocs en el magatzem municipal. Per tant, ahir el que anem a fer ara és a contactar en una empresa de residus d'enderrocs i que vinguin i que se'ls enduguin i que es depositen en un abocador d'enderrocs autoritzat, que no és la primera vegada que ho han fet, ja ho han fet en diverses ocasions. I justament avui he parlat jo en un responsable de l'empresa, i segurament pues, no sé encara quan vindran, però me tenen que avisar, perquè també hi hauran, pues, a lo millor si dic 20 banyeres me quedaré curt en el magatzem municipal. Si se passa per el camí de Vell de Real se veuen perfectament, i això són viatges que ha fet la brigada municipal i anar depositant-los ahir, perquè no podem depositar-los en l'ecoparc. Bé, el tema de fumar en la piscina. Sí, nosaltres enguany hem tingut dos reunions amb una persona que ha vingut a parlar amb nosaltres a l'Ajuntament, i la solució que tenim pactada ja en l'equip de govern ha sigut a mitjan de la campanya, ha sigut en principi se plantejarem si fem una prohibició de lo que quedava de campanya, si fem una prohibició de deixar de fumar o de prohibir fumar en la zona de la piscina més menuda, o si la fem genèrica, o si la mesura la preníem ja el primer dia que obrirem la temporada 2020, ¿vale? Al final estigarem reflexionant sobre aquesta qüestió. Ja t'he dit que això va ser a finals de juliol, quedava un mes escàs de piscina, i al final desestimarem ficar solament prohibit fumar en la zona dels menuts, i vàrem decidir que la temporada que ve ja se ficaran ja els cartells corresponents, i la temporada que ve ja no se podrà fumar en la piscina municipal de Montserrat. Però el que has comentat dels bancs, també vingué una persona en el mes de juliol a parlar amb nosaltres. Aquesta persona mos va comentar la possibilitat de ficar uns bancs en l'entrada principal del col·le, per a que pugui allí estar la gent un poc esperant-se, i si no passa res, pues bueno, la previsió és que estiguem ficats antes que comenci el curs escolar, dos o tres bancs, no sé, al final és que tenim previstos.
i les papereres també, vale? I això pues, en teoria tenia que estar previst antes de que comenci el dia 9 el curs. Si no està el dia 9, pues, estarà el dia 10, el dia 12, el dia 15, però això ja està també previst a raïl dels comentaris que vingué una senyora a parlar amb nosaltres. Bé, el rock en la Groix enguany ja és el segon any que no s'ha fet, vale? L'any passat ja no se va fer. No sabem per quina regla de 3, bueno, veníem fent-ho 4 anys ja, quasi 4 anys i pico veníem fent-ho, i fa enguany fa 3 estiusos que va ser l'últim que ho ferem, pues pràcticament no vàrem tindre pràcticament gent en els concerts, no? No sé si és que no encertarem en el grup, si... perquè el lloc, jo entenc que el lloc és bo. Des del punt de vista del lloc, jo veig un lloc prou acceptable per d'això. Però bueno, per una raó o per altra, no ha quallat la idea, no? I l'any passat ja vam decidir de no fer aquesta activitat, i enguany han continuat. No sé, si a lo millor, ja te dic, a lo millor s'hem equivocat en l'elecció dels grups, o a lo millor ara està un poc més, està revitalitzant més aquest tipus de concerts i sí que vindria més gent, pues, ho podem veure i ho podem mirar, no? Però l'explicació és això, que duiem ja 4 anys ficant en marxa aquest tipus de concerts i que no havíem vist que arrencara, sobretot la, perquè fas un esforç econòmic i fas un esforç en mitjans, i el que vols és que, pues, que tinga un relatiu, una relativa participació, no? I sempre veiem que se quedava una miqueta la cosa xelar i la cosa una miqueta en poca gent, no? I enguany no, però els altres anys pues, sí que ha hagut barracó i hi havia gent en el barracó, que vol dir que n'hi ha un ambient, un cert ambient en la zona, no? Bueno, pues, se pot mirar i se pot estudiar i se pot reprendre el tema, no? Bé, el tema de les festes, dels costos de les festes, pues bueno, ara quan estiguen comptabilitzades totes les factures que vagin venint, que pràcticament ja en quedaran poques per vindre, bueno, pues sí que podem fer ja un desglose de cada tipus d'acte, el que ha costat i el que n'hi ha previst. En quant a la comissió, bé, no sé exactament què te refereixes a que se crea una comissió per a que aquesta comissió s'encarregui de les festes. No sé si ho dius per a quan n'hi ha que en festeres o festers, no ho sé exactament, però bueno, ho podem mirar i ho podem estudiar i ho podem treballar. A l'any que ve no n'hi ha festeros de Sant Roc, però sí que n'hi ha festeres de la Mare de Déu. Vale, és que m'havia donat la sensació de que no sé si sabies que n'hi havia festeres de la Mare de Déu. Sí que ho sabia. Vale. No, ha sigut una interpretació. Per tant, el que no n'hi ha són festeros de Sant Roc. No és la primera vegada que passa, ni en les festeres ni en els festers. Quan passa això, el que fa l'Ajuntament és fer-se càrrec dels actes oficials del dia de la Mare de Déu i del dia de Sant Roc, i normalment pues, la regina de festes i l'acord d'honor de l'any anterior és la que va un poc al passacarrer dels tres actes o de les provessons i ja està, i s'acaba ahí. I l'Ajuntament se fa càrrec pues, de les verbenes, se fa càrrec dels focs artificials, i les diferents cofraries pues, se fan càrrec un poc de lo que és l'organització del tema religiós, no? I hasta ahí. No sé exactament el plantejament quin seria, però bueno, podem escoltar-lo i podem mirar-lo i podem veure a què se referiu. Sí que és de veres que n'hi ha una comissió de festes que s'ajunta una vegada a l'any, normalment en el mes de novembre, que estan convocades les diferents associacions per o ficar plantejaments nous damunt de la taula, com va ser l'any que n'hi hagués el problema que n'hi hagués en el barracó, i que no hi hagués barracó eixe any, però sí que hi hagués festeres per la problemàtica aquella, que, bueno, que l'Ajuntament en pleno va decidir una cosa, que després això se va debatir i se va proposar i se va estudiar també en la comissió de festes, se li va dir el que s'havia plantejat per quan no hi hagués barracó i quan no hi hagués, o podien haver festeres i festers que no volgueren fer barracó, l'aportació municipal quina seria, etcètera, etcètera. I aquesta comissió tots els anys es reuneix, ¿vale? Si d'ahí pot eixir algo o d'altres alternatives, pues ja anirem mirant-ho. Bueno, la planificació dels carrers, de la neteja dels carrers, bé, la planificació jo ara en aquest moment no te la puc dir, perquè això va molt, molt lligat al personal que està en la brigada de la neteja. Sí que n'hi haurà una planificació, pues, els dilluns, els dimarts, els dimecres estarà persones i la podem saber, la mirarem i la buscarem. Vale, i l'obra de la Masia,
l'obra de la Masia, una part que s'ha fet ara, que és el que hem vist, ho ha fet la brigada, ¿vale? La brigada ja ha acabat, i avui s'ha firmat el contracte de la subvenció que teníem en marxa, que al final no s'ha pogut fer antes perquè se queda deserta la primera convocatòria de l'obra, que n'hi ha una inversió ahir d'uns 145.000 euros d'inversió. En eixa inversió el tancament s'acaba. El tancament en eixa inversió s'acaba. ¿Vale? I després se fan unes xicotetes obres en la part de darrere, algo de jardineria, i en la planta baixa també s'actua un poc. En la planta baixa de l'edifici existent. ¿Vale? Però el que és el tancament de l'edifici, ara en aquests diners s'acaba. Per tant, un poc s'ha firmat el contracte, i si no passa res, pues, la setmana que ve a lo millor ja veguem per allí personal treballant. S'ha firmat en l'empresa Unarc. ¿Vale? I crec que he contestat tot. Si m'ha deixat algo, me ho digueu ara en el segon torn. Segon torn, Fernando. Sí, con respecto a los contenedores y los chalés, realmente cuando estuve pasando yo durante el mes de julio y agosto, sí que se ha notado en ciertos puntos que no había casi nada, pero en otros, a finales de la penúltima semana de agosto, no ha pasado el ayuntamiento en las zonas que habían mucho. ¿Es posible? No, es posible no. Tengo las fotos y se pueden ver. Que sí, que sí. Entonces ha sido también dejadez del ayuntamiento. Vamos a ver, dejadez porque tenemos que pasar todos los días, tenemos que pasar todas las semanas, es que... tenemos que pasar cada 5 horas, ¿cada cuánto tenemos que pasar? No, es que esas fotos están hechas correlativamente y en 15 días o 20 no ha pasado el ayuntamiento. No estamos hablando ni de horas ni de días. ¿Es posible? La gente no podía acceder a los contenedores. Pues imagínate. Imagínate dónde está el problema. No es que no pase el ayuntamiento, es que la gente no actúa como tiene que actuar. Y el ayuntamiento tampoco, Hombre, si usted se comprometió, usted se comprometió que iba a hacerse cargo de eso. Y nos estamos haciendo cargo. No, porque cuando se ha acumulado la basura no se ha hecho cargo de eso. Ha dejado de hacer sus funciones. Fernando, porque en 20 días que no haya pasado el ayuntamiento, que la gente no podía tirar la bolsa al contenedor. Cuando nosotros decimos aquí que hay dos brigadas todos los días con dos vehículos y 7 personas limpiando el término municipal, eso lo afirmo y lo certifico. Sí, yo no lo digo aquí públicamente, yo las no veces lo discuto. Que haga falta, y con eso y con esta gente llegamos hasta donde llegamos. Sí, pero es que son muchos, aquí tengo las fotos, si no hace falta son las fotos, muchos puntos. Yo me recorro el término más que tú. Yo no lo sé, yo me lo he recorrido en bicicleta. Yo me lo he recorrido. Sí, yo. Y las fotos están consecutivas, día sí, día no. Si y ahí no se nota discuto, que en 20 días no en muchos puntos no ha pasado el ayuntamiento. No te lo discuto, Fernando, no te lo discuto. Lo que te digo, y lo he dicho antes, llevamos 2 años y medio que no damos abasto. 2 años y medio. Sí, lo sé. Y a mí me parece, ¿vale?, la actuación que ha tomado de sancionar a la gente, me parece, ¿vale?, muy bien. Ese servicio que está dando el ayuntamiento, hace ya 1 año y medio largo, aquí en un pleno, se dio una información económica que estaba por encima de los 360.000 euros al año. Sí, lo sé perfectamente. Solamente eso, 360.000 euros al año. Vale. Y lo dejo ahí. Vale, muy bien. ¿Vale? Ahora, hay que darle a las personas que no pueden acceder a llevar la poda al ecoparque, hay que darles alguna solución. La poda se tiene que llevar al ecoparque. Vale. La solución es el ecoparque. Yo estuve antes de ayer en el ecoparque y es como decía usted, que hay que poner el DNI, me enseñó la chica, tiré las botellas de plástico, unas maderas, y después al día siguiente fui a tirar también otras cosas y qué casualidad que no podía entrar, había cola. Sí, pero eso el sistema, el sistema lo tendrá que resolver. Sí, lo digo para que haga la reclamación pertinente. Se hará. Porque se habían llevado los contenedores, estaban llenos de basura. Y la gente se tenía que ir cargado el coche otra vez, y llevarse la basura a su casa otra vez. Sí, pero eso es un problema del consorcio. Sí, lo que tiene que solucionar claro, el ayuntamiento. Claro, eso lo tendrá porque que solucionar el consorcio. El comentario de la gente es que cuando vaya de camino a casa lo iré tirando por ahí. Bien. Entonces, me parece perfecto. Tenemos dos problemas. Esas soluciones. De un problema nos han perfecta. Salido ya dos problemas. El de la basura de ahí y ahora en zonas por ahí que habrá más basura. Muy bien. ¿Vale? Repito, el ayuntamiento tiene 2 brigadas enteras todo el año. Todo el año, desde hace más de 2 años. Y no damos abasto. O sea,
Vale, sí, sí, claro, claro. Yo voy a hacer ahora aquí una reflexión, y la he hecho ya en otros plenos, pero como estamos en una... Por favor, por favor, por favor, por favor. Ruego silencio, que no hemos terminado el pleno, ¿eh? Fernando, hay soluciones alternativas, y solamente os voy a poner un ejemplo, ¿vale? El Ayuntamiento de La Eliana. El Ayuntamiento de La Eliana tiene la recogida de la poda. ¿Pero sabes quién la paga? Los que generan la poda. Porque si yo vivo en un piso que no genero, ni tengo ni una maceta, ni una maceta, ¿por qué tengo que pagar yo la generación de esa poda? He dicho que valen 360.000 euros al año las dos brigadas y los servicios que tenemos para recoger la poda y los trastos que se dejan en el término municipal. Yo no dejo ni uno, ni uno. Pues de esos 360.000 euros a mí me está costando dinero también, porque sí, sale de la caja de este ayuntamiento. Y ellos, por tener la parcela más grande, también pagan más, ¿eh? Eso no es cierto. Eso no es cierto. Y cuando quieras te lo demuestro. Vale, vale. Te lo demuestro con números en la mano. Lo miraré. Porque eso es... Eso, bueno, vamos a dejarlo estar. Vale. Vamos a dejarlo estar ahí, porque estamos entrando en un terreno que es... Sí que interesa, y tanto que interesa. Y se lo puedo demostrar a todos los que están ahí sentados ahora. Se lo puedo demostrar. ¿Vale? Pero sería otro pleno o otra reunión, ¿vale? Pero se lo puedo demostrar a quien quiera, a la hora que quiera. Lo que estoy diciendo, lo estoy diciendo con toda la seguridad de lo que estoy diciendo. Porque este tema no viene de ahora, Fernando. Este tema es reiterativo en este ayuntamiento. Es reiterativo, pero de los años, ¿eh? No, sí, sí, sí. No de... No, es que se puede arreglar, lo he dicho. Lo he dicho que se puede arreglar. Por favor, silencio. Ahora después tendrán ustedes la palabra, ¿eh? Entonces, esto es reiterativo ya, Fernando, quiero decir que... Y las soluciones, se han inventado soluciones de todo tipo. Hace ya años, muchos años, a principios de la legislatura nuestra inicial de Chenda Esquerres, esto ya existía muchísimo antes, ¿no? Y te encuentras en un problema. Pusimos unos contenedores que habíamos ya pactado con la empresa que tenía que retirarlos, exclusivamente en puntos concretos del término, para que tiraran poda, para que viniera un camión y se llevara la poda a Ecovisa, ¿vale? Unos contenedores, porque Ecovisa ya existe hace muchos años también, y esos contenedores estaban puestos en puntos estratégicos, solamente poda. ¿Tú haces caso? Yo tampoco. Poda, basura orgánica, plásticos, paquetes de pañales, cartones en el contenedor. El segundo contenedor que se retiró, cuando la empresa fue a llevarlo donde lo tenía que llevar, dijeron, usted ahora se lo lleva, sí, otra vez de donde lo ha recogido. Evidentemente esa opción fracasó. Esa opción fracasó. Opciones de avisos de ecoparque. En esa legislatura se construyó el ecoparque. En esa legislatura, estamos hablando de que el ecoparque tiene ya 20 años, ¿eh? Y hay gente que dice que todavía no sabe dónde está el ecoparque. Y tiene 20 años el ecoparque de Montserrat. Por lo tanto, cada uno que sea responsable de sus actos. Eso sí. De sus actos. Cada uno responsable de sus actos. Empezando por mí y acabando por ti. Todos. Y esto, si no hay corresponsabilidad, si no hay responsabilidad, si la gente no colabora, esto no tiene solución. Y al final, ¿sabes lo que pasa? Pues una cosa muy simple, que los concejales que están sentados aquí de anteriores legislaturas lo saben. Cuando hacemos un estudio económico de una tasa, cualquier tasa, la tasa de los paraetes que dices tú, ¿vale? Cualquier tasa. El estudio económico de una tasa tiene que estar equilibrado. Los gastos que produce la tasa se tienen que cobrar obligatoriamente. Estos 360.000 euros que vale ese servicio no se están cobrando, porque no están incluidos en la tasa. Y es muy probable que se incluyan. Pero ya veremos cómo se incluyen. Ya veremos cómo se incluyen. Y ahí lo dejo. Y tenemos los presupuestos a la vuelta de la esquina. Y en el mes de octubre se tienen que aprobar las tasas. Vale. ¿Vale? O sea, te he hecho esta reflexión a nivel ya para que entendamos todos en qué terreno nos estamos moviendo, ¿eh? En qué terreno nos estamos moviendo. Muy bien. Bien.
Más cosas, Fernando. Después no, yo decía porque cuando hay gente que hacía comentarios en fiestas, que veían dos o tres paradas en el pueblo, y dicen, pero aquí están en fiestas o no están en fiestas, porque otros años ha estado... Sí, eso es verdad, eso es verdad. Otros años ha habido más... Entonces, más... a ver si había alguna forma de atraer, porque atraer paradas significa atraer más público y traer más beneficio para los restaurantes. Pero eso depende de la gente que quiera venir, Fernando. No sé, una forma. No, una publicación, ven a, pues, ven a montar... Desconozco ese mundo y no sé cómo se pasan las noticias, no lo sé. Vale, pues ya está todo. Joan. Vicent. Bueno, bona nit a tots. Jo volia comentar un problema que crec que ja portem molts anys, que és prou greu, i és sobre el tema de la cantera d'Ortiz. ¿Vale? La cantera d'Ortiz, aproximadament jo no sé quants anys es porta ahí, però bueno, ja porta molts anys. La gent ja és un problema que ha arribat a ser insuportable. La gent que viu allí no pot obrir les finestres, no pot passar en el cotxe. Entonces, el que volíem és que a veure quant l'Ajuntament pren les mesures necessàries per a que, en les seues competències, que la cantera, tant els camions com tot el que passa per ahí, que tinguin les normes de circulació, que baixen en els toldos tapats quan porten la terra, que netegen els camins de tota la pols i que passen el que és la... una ruixaora i, bueno, i que revisen a Xina, pues, tot el que comporta el que la gent ara en estiu, que és quan fa més calor, que obri les finestres i estan abocant i tenen que estar les finestres tancades, a part de les piscines que estan fets un asco de la pols. A banda d'això, hi ha xiquets molt, molt, molt menuts que tenen que eixir al jardí i no poden eixir perquè la gent està des de les 7 del matí, pues, està a les 8 de la vesprà, però sense parar. Nosaltres hem comptat, la gent ha comptat, són uns 30-35 camions diaris. Són molts camions que no van tapats i que a part d'això, quan passen els badens que s'han posat a l'Ajuntament, que han posat a l'altura de la Soroixa, pues, no van a espai, pues, cau la terra i ahí es queda. El que volem és que tot això ho neteja la cantera, l'amo, el dueño, el que siga, però que l'Ajuntament ho controli. Ho controli de manera de que quan no assumeixen les competències que li toquen, per exemple, posa 7 tonelades i mitja, no pot baixar els camions, jo no sé de quina manera l'Ajuntament o el que siga del tema de circulació, si té alguna... de dir una, no sé com dir-ho ara, una penalització la cantera per passar per un lloc on no se pot passar un camió de 7 tonelades i mitja. A banda d'això, que tota la carretera que va de la Soroixa a Fuente Virlongo, com va a la Soroixa, pues, encara que s'ha asfaltat de l'entrada aquí del polígono, s'ha asfaltat fins a l'entrada, però ahí s'ha quedat. Volia saber també si els diners que s'han gastat en aquest asfalt, si són de la part que li correspon a la cantera o són de subvenció de deputació de lo que s'ha faltat. I bueno, des d'ací vull fer una crida a la corporació municipal, a la corporació aquí de govern, de que posen les mesures, que corresponguin perquè això, després de 20 anys, que s'acabi ja d'una vegada per totes. Nosaltres, això està denunciat a la Generalitat, està denunciat a Seprona, està denunciat a diversos puestos, a la Guàrdia Civil, però és el cas que de moment no sabem res. Entonces volem que l'Ajuntament prengui les mesures oportunes i que d'ací no res, però per lo menos que tinguem una contestació de a veure què és el que realment se pot fer. Només. Gràcies. Jo, bueno, reprenent o continuant el tema, que pel secretari que costa en acte, que vull la llicència d'activitat d'eixa cantera, el termini de finalització de l'extracció i el pla de llavors que té prevista eixa cantera per al seu desenvolupament. Si és possible, abans del plenari que ve, em doneu aquests documents que crec que seran esclaridors. En cas de que no ho tinga, lògicament, si l'Ajuntament... Bueno, espere que ho tinga. Bueno, el tema és... jo, la resposta que has donat del tema
de les podes i tot això, jo ho veia vindre, és dir, jo ja sé per on van els tirs i bueno, ja ho vau amagar en l'altra legislatura, però bueno, no estic d'acord en la mesura, com a inici està bé, ja vos ha donat l'enhorabona, però hi ha que pensar algo més, que l'única alternativa és l'ecoparc. Això no pot ser, és dir, l'única alternativa és l'ecoparc, no pot ser. És a dir, tu poses l'exemple de la Liana, certament la Liana és modèlica en molts temes de govern que no ho té Montserrat, no parlem només de l'ecològic, en molts altres temes, i si vols es parlem un altre dia. Jo poso l'exemple dels pobles de Silcostrat, Montroi, Real, Turís i Torrent, és dir, ells fan este servei. Lògicament, jo no estic d'acord en que l'Ajuntament faça el servei a les grans empreses. Quin servei fa? El servei de replega de podes i trastos. Està fent-ho Torrent, Montroi i Real, o no? Però dels abocadors que tenen, com té Montserrat? No, dels punts que estan al costat dels contenidors. Calla, per favor. No? Home, al costat dels contenedors no hi ha ningú punt, són contenedors que ja dicen, i la gent ho aboca ahí. No, però al costat dels contenedors, en el municipi de Torrent i en el terme de Torrent, uno deixa una gavella de branques i l'Ajuntament la replega. O no? Vas a dir-me que no? No, home, i així arrepleguem tonellades, ja ho he dit abans. Sí, ja ho he dit abans, que arrepleguem tonellades. Així no ho arrepleguem? Així no ho arrepleguem? I se servei el fan. Jo ja t'he dit des del principi que no estic d'acord que l'Ajuntament faci el servei que haurien fer les grans empreses, però tampoc estic d'acord en que deixem tirats la meitat de població, és a dir, persones que potser no utilitzen vehicle. Perquè, lògicament, tu dius, n'hi ha una solució. La solució és la taxa. Home, la taxa, això és una amenaça. La taxa la pots aplicar a qualsevol cosa. El 28, home, taxa, el 28 de setembre, espera un segon, ja acabe. La taxa serà canvi d'algo, home. Sí, espera un moment, ja acabe. El 28 de setembre tenim un acte que participarà en un grup de persones. Es podria crear una taxa, no? I després estàs dient, cosa que jo estic d'acord, no en la taxa, en el que havies comentat. Ho estava dient abans, Anna, que si no n'hi ha festeres, i tu comentaves, no n'hi ha festeres de Sant Roc, l'Ajuntament ho assumeix. Perfecte. Podria crear una taxa? I així no podria crear les taxes que li donara la gana. Més encara, si algú, i això ho deixo així entre parèntesis, jo desconec l'ordenança municipal per la qual una persona tira una gavella de branques i l'Ajuntament el sanciona. Ho desconec, que ho busca el secretari, si n'hi ha una sanció. Sí, sí. I quina sanció sí que és? Està, sí que està. Val? I quina sanció és? És a dir, així i tot, insistisc. És a dir, l'amenaça només de l'ecoparc o l'amenaça de la taxa, jo crec que n'hi hauria que revisar-ho. Més encara ja estàs dient-nos que vas a portar el pressupost. Pues coses en les que no estem d'acord. Si posem a posar taxes, mira si en puguem posar. És a dir, n'hi ha que pensar en una justícia redistributiva. La gent que està en el 8è pis paga la mateixa quantitat d'ascensor que el que està en el primer pis. El primer pis es beneficia d'unes coses, el 8è pis es beneficia d'altres. I així n'estem. És a dir, este poble és un poble plural i des d'aquesta pluralitat n'hi ha que atendre'ls a tots. És a dir, només això. Jo no vaig a discutir en tu si els punts és no els punts. Certament era un merder, siguem sensats. Val? Siguem sensats, però també el de l'amenaça de la taxa i l'única eixida és l'ecoparc, entre les dues coses crec que n'hi ha altres alternatives. No és una amenaça, ha fet un comentari. Amenaça ho interpretes tu, la paraula d'amenaça l'has dit tu, jo no amenaça ningú, jo estic constatant fets i donant possibles solucions, no estic amenaçant a ningú, en absolut. Bueno, és una reflexió en veu alta. Jo dic ara, ojalà en el pressupost no estiguera aquesta taxa. D'alguna manera, la taxa de RCU se tindrà que tocar, perquè aquests 360.000 euros algú es tindrà que pagar. El que no poden eixir... Algú es tindrà que pagar, entens? La taxa té que estar equilibrada i algú es tindrà que pagar. És l'únic que dic. No dic altra cosa. Bé, Anna? Sí, jo volia dos cosetes més i li donaré la paraula pura. Respecte a la comissió, era llançar la idea de repensar, existisquen festers o no, la manera de com millorar-les, perquè últimament sí que hem vist que hi ha menys gent, al final n'hi ha menys paraetes perquè
hi ha menys gent que ve a les festes menys patronals. Gent? Sí, jo a les festes patronals sí que és el comentari que s'escolta. En la Setmana Taurina, no. No, no, jo no parlo, jo parlo en general. Les festes patronals, sí, i que s'ha perdut, se perd un poc, no, la festa de carrer, a l'acordar cada vegada va menys bueno, gent. Això de menys gent, vaig a fer una investigació en els bars a veure com li s'ha anat, els dies de les festes patronals. És que les festes són dels bars. Patronals. Són dels bars. Per tant, una comissió de festes seria interessant que treballara en vale. Fer més festes de carrers. Vale. I parlar persones voluntàries que puguen aportar idees. Clar, Compromís no va imposar quin model de comissió de festes ha de fer, perquè s'ha de parlar entre tots, consensuar, repensar la idea, i en aquest camí era la idea que havien llançat. I després també volíem, s'ha parlat que Serveis Socials va estar tancat en agost, sí que és cert que des de, en Compromís, quan ho vam llegir en les publicacions de Facebook, ens va sorprendre perquè enteníem que les necessitats socials no podien esperar a setembre. Sí que vam veure que en la OAC se podien registrar les sol·licituds i volíem tindre accés a les sol·licituds per veure quina demanda havia tingut els serveis socials. I ara li passo la paraula pura. I gràcies. Bé, el passat 13 d'agost es realitza l'obertura de sobres per a contractar... 16 d'agost? 13. 13. Per a contractar l'empresa que va rehabilitar el pòsit com a centre d'interpretació cultural. I bueno, mirant el projecte, sembla que se va adequar un espai expositiu, una àrea per a la consulta d'ordinadors, d'accés a les tecnologies d'informació en un entresol, i però tampoc es veu molt clar si és en aquesta fase de projecte en què se va iniciar o serà en una segona fase en què s'implantarà la seva funció, se suposa, no? Per això pensem que actualment contem amb una casa de cultura on també hi ha una sala d'exposicions i moltes vegades, bueno, la majoria de vegades l'horari és poc accessible al públic, a la ciutadania. Creiem que és necessari per això que ens expliqueu què se va dotar en aquest centre d'interpretació cultural, quina col·lecció aneu a mostrar, perquè clar, és un projecte que ja porteu d'altra legislatura, per tant se suposa que ho tindreu prou clar, i si teniu previst dotar-lo de personal, de seguretat, a veure, se suposa que peces importants, no sé el que aneu a posar, però bueno, suposa també que haureu de dotar un horari d'obertura, de previsió d'entrades, de bueno, tot el que suposa un centre d'exposicions. I una de les coses també que es genera dubtes és l'accessibilitat a l'entresol, que no, jo crec, bueno, no vaig veure una, però penso que no hi ha un elevador o un ascensor. No. I per tant, penso que tant per al personal com en cas de que hi hagi usuaris seria necessari. I també penso que obrir espais, nous espais en el poble és important que se doten d'utilitat i de tot allò que siga necessari per al seu bon funcionament, perquè el que es veu de vegades no s'assolís. I per tant no lamentaríem després aquesta manca de previsió. Molt bé, Laura? Sí, jo volia comentar que en la pàgina web ha sigut una publicació de bases per a cobrir la plaça interina de l'arquitecte, una plaça d'interinatge per a l'arquitecte municipal, i bueno, no sé per què, si és que no s'ha pensat o crec que el pla s'acaba demà i és que publicat no sé si el dia 16 o el dia 13 o 14, vull dir que ha sigut la segona quincena d'agost. Crec, no sé quina necessitat d'urgència teníem, però podíem haver-se esperat
enviar o publicar pues, a final del mes d'agost perquè la gent està més no sé, no. Més reincorporar... Se publica en el 2 sí. El dia 2 d'agost. Bueno, jo sé que era el mes d'agost ja. I bueno, pues crec que el pla s'acaba demà. Demà s'acaba. Entonces, pues no sé, per si algú sí. Si s'entera d'avui per demà, pues quasi segur que no tindrà temps, però bueno, que està obert el pla. Bé, Fernando, yo creo que te he contestado ya, porque ha sido una interpelación entre los dos y creo que te he contestado. El tema de la cantera, varias cuestiones, ¿vale? La cantera té la seva llicència. Té la seva llicència. I totes les dificultats o queixes que tu has comentat de les tones, de la pols, del badén, del camí, vale. Per tant, si té la seva llicència, està avalada per la llicència que té. És incomprensible, perquè això ja hemos passat també en Manantiales el Portell, que també els comentaris varen ser pareguts, que n'hi ha una declaració d'interès comunitari i una llicència autoritzada per la conselleria de Manantiales el Portell per a manipular allí i envasar aigua. Ja fa anys que no s'està fent això, però la llicència encara està viva. I resulta que perquè tenien que entrar trailers de 30 tonelades, pues, la gent ficava denúncies així en l'Ajuntament de per què entraven els trailers. Pues, si n'hi ha una empresa que ha d'entrar un trailer a carregar, pues, tindrà que entrar un trailer. No? Sols entraran en més de 7 tonelades i mitja els vehicles que tinguin referència en eixa indústria. Per lo mateix passa en la cantera. Si se tenen que transportar d'un lloc a un altre 20 tones de material, pues se tindran que transportar perquè aquesta activitat té llicència. Bueno, això serà el teu punt de vista. Això serà el teu punt de vista, ¿vale? Home, clar, claro, la norma pot ser per tots, però bueno, cada un... Jo t'estic dient el que avui està vigent i el que té la seva lògica, ¿vale? Per tant, si tu tens una indústria, no sé, estic pensant ara en l'Ajuntament de València, ¿vale? Que van a fer una obra i tenen que entrar camions de formigó que pesen 40 tonelades i resulta que no poden entrar al barri del Carmen només que 3 tonelades i mitja. Tindrà que entrar el camió de l'obra, no? Tindrà que fer-se l'obra, no? Doncs pues això és igual. Ahí n'hi ha una activitat que està donant ahí un servei a qui siga, a la construcció o a qui siga, en la seva llicència. Independentment de que el toldo, la velocitat, tot això se tinga que controlar, evidentment. Si marca 30, tenen que anar a 30. Si és obligatori ficar el toldo, tenen que ficar el toldo. I ahí la policia ha actuat, no està tots els dies ahí actuant, però la policia ha anat a actuar, ¿vale? I s'ha denunciat a qui siga, ¿vale? A qui estiga també, tots estem així sabedors de que anem passejant, anem en bicicleta, o anem passejant, si nosaltres anem correguent per el terme, i te passen els cotxes com si anaren per una autovia i no poden anar a més de 30. No són sols els camions de la cantera. Jo he passat per aquesta zona que tu estàs dient i a mi no m'han xafat de milagre. A mi no m'han xafat de milagre. Vull dir que tenen que aplicar el cuento tots. És que anem en cotxe, és que anem en bicicleta i és que van en camió. ¿Vale? El tema dels badens que ha ficat l'Ajuntament, pues mos els han arrencat, Vicent. Els han arrencat, el badent. I això, per arrencar de la manera que ho han arrencat, o ho ha arrencat algú que té ganes d'arrencar-lo, perquè tots alhora no se poden arrencar. Encara s'arrenca un, se'n trenca un altre, però s'han arrencat. Pues, escolta, pues, si fiques una mesura de reducció de velocitat en una costera recint asfaltar, en sol rústic, eh? Tots en sol rústic, l'activitat està en sol rústic i les cases estan en sol rústic i l'activitat té més de 40 anys i ho deixo damunt de la taula i ahir ho deixo i no vaig entrar en més consideracions en el tema, però ho deixo ahir. La cantera té més de 40 anys i les vivendes estan en rústic i ho deixo ahir, ¿vale? El que ha demanat Joan, pues que se li entregui a Joan tot el que ha demanat i a partir d'ahir les denúncies en el Seprona, les denúncies a la Generalitat o on siga, pues duran el resultat que tinguin que donar. Ja enviaran els inspectors. L'Ajuntament no té la capacitat d'inspecció d'eixes autoritzacions perquè no les dona l'Ajuntament.
ho dona Mines, ho dona la consellera d'Indústria, la DIC no la dona l'Ajuntament, l'autoritza però no la dona, etc, etc, no? Bé, les llicències que havies demanat, Joan, pues, que te se facin a plegar o el que siga. La idea de la comissió, pues, ja anirem treballant-la. En agost, els serveis socials, normalment, que jo recorde, en agost sempre han tancat, en agost. No és ninguna novetat d'enguany. ¿Vale? Estarà bé o estarà mal o estarà regular. ¿Vale? Això també és discutible, però que no és una novetat d'enguany. Han tancat tots els anys, se ve d'on. Nosaltres estem adherits als serveis socials a la Mancomunitat de la Ribera Alta. I, sí, des d'entonces, des que estem adherits, en el mes d'agost, que se'n van de vacances, se'n va de vacances el personal, se queden uns responsables de guàrdia en la Mancomunitat pels diferents pobles, que crec que són 8 o 9 pobles, perquè som els que estem adherits a aquest servei. Si n'hi ha algun problema greu, pues ve un treballador social i s'atén el problema que puga haver en aquest moment. Si són qüestions de sol·licitud de reunions o sol·licitud de visites, o bueno, pues se presenten per el registre i s'atenen quan s'obliga el personal. ¿Vale? Aprofito també per dir així que aquest Ajuntament, i ho he dit moltes vegades també, els departaments de l'Ajuntament de Montserrat, no tots, però una part important dels departaments són unipersonals. Unipersonals. Això vol dir que quan la persona X se'n va de vacances, pues, si ho ve, sempre fico el mateix exemple, que és el més simple d'entendre. Si ho ve a parlar en el responsable del catastre i el responsable del catastre està de vacacions, pues tindrà que tornar. ¿Vale? Tindrà que tornar. No tenim substituts de vacances. Per aquesta regla de tres, pues, estem intentant ficar en marxa una bolsa d'administratius, que se mos acaba la que teníem, per intentar anar pal·liant en la mesura de les nostres possibilitats vacances o baixes, per exemple, o baixes, que també se'n produeixen, i tindre, per lo menos, una bolsa on poder tirar mà en aquests casos. La bolsa se ficarà en marxa, ja ho han comentat abans de les vacances, ja ho han comentat, i se ficarà en marxa, suposa que en este trimestre o en setembre o en octubre intentarem ficar-la en marxa. I aquesta bolsa d'administratius per a intentar pal·liar aquestes coses que estic dient. Però, contestant a lo dels serveis socials, si haver hagut alguna cosa urgent, el telèfon que tenim de la Mancomunitat, pues, haver personat així el tècnic de la Mancomunitat, que se queda de guàrdia en el mes d'agost, un tècnic o dos, no sé què seran, pels diferents pobles, i haver vingut així a l'Ajuntament a resoldre el que haver fet falta. I, de fet, ha hagut un parell d'actuacions que s'ha fet des de la regidoria, gent que havia deixat, no havia percebit encara la renta garantida la que tenia dret i s'havia paralitzat, i tocar-me a la conselleria per afrontar aquesta urgència que tenia aquesta gent, i ara sempre hi ha un retras en l'estat de pagament, però em sembla una solució i s'ha inventat aquestes coses que tenia. Gràcies. Molt bé. Bé, en quant al centre d'interpretació, evidentment això és una primera fase, no n'hi ha diners per acabar el projecte sencer. Mirarem a veure si en el pressupost de l'any que ve podem traure alguna partida per poder-lo acabar i poder-lo ficar en marxa. Evidentment, o se fica en marxa o no se fica, en tot el que tu acabes de dir. El projecte, la memòria del projecte, vos la faré arribar completa per a saber exactament ja aquesta memòria en què... Ah, no, era per si no... Vale. La idea de la memòria o la idea en concret, això ho vam estar parlant ja en la Diputació, en la Beneficència, que és on estan tots els restos de pues, els materials que s'hagin pogut trobar en Montserrat, prehistòrics o històrics de vaixelles o restos d'aquest tipus. En Montserrat se n'han trobat i existeixen, però estan en la custòdia de la Beneficència, ¿vale? Del Museu d'Història de la Beneficència. I per a poder gaudir d'aquest préstec que ens hem de fer, sí que és cert que ha d'estar tot, pues, en seguretat, en personal, etcètera, etcètera, no? En les seues vitrines, en fi, hi ha que complir una sèrie de requisits, no? I per a ells, per on van estirs? Quan ho farem i ho aconseguirem, doncs quan puguem, no? Però la idea final seria eixa. Pregunta.
els taulers que, com vaig veure que anàveu a modificar la façana, se van a fer tres finestres i la porta crec que queda més amunt. Sí. I vaig veure que els taulers que posa, bueno, lo de escola, escuela, que són de l'any 1929, i el que posa, bueno, l'altre del costat, vull dir, això ho teniu realitzat, que se reubique en un altre lloc o per a protegir. Clar. Home, la idea, jo ara el projecte de memòria no el tinc en el cap, però la idea seria que se quedara on està. Crec, això deu de quedar ahí. No hi ha que canviar. Les finestres i la porta no queda. Almenys jo en el que vaig veure les finestres, la foto de la façana, les finestres crec que no tocaran això. Sí. L'altura toca això? Sí. No ho sé, evidentment. Sí, sí. Ho vaig veure i estaven desplaçats, però clar, és que en la foto jo ho vaig veure i dic, bueno, això, si posen les finestres, se'n va a la terra. Però tampoc, que ho tinguem en compte. Molt bé. Vale, pues l'accessibilitat sí que la té, eh? Sí, per la part de la dreta. Pero mirant la façana. No. Buenas noches. Buenas noches. Yo pensaba hacer una pregunta, pero hoy la voy a hacer. Todo esto es su base. Si quieren, me van a llamar ahora porque no van a parar. Todo esto todo lo ven muy bien. Pero nos están cobrando, el ayuntamiento tiene servicio jurídico. Y nos están cobrando un canon de mantenimiento de saneamiento que no tenemos y tenemos que buscar un abogado particular. Aquí hay 24 acciones de todo para gastar. Y para que te falte un 12 de calle. Y para los charteros que te den por el culo. Y no me estoy dando de igual. De verdad, que no sé por qué estamos en el Buenas noches. Buenas noches. Continuem. No. Ah, l'accessibilitat. Estàvem parlant de l'accessibilitat. Mirant la façana a la part de la dreta, ahí és on està la porta d'accessibilitat. Sí. Està. I no n'hi ha ninguna elevadora ni res. És una rampa per pujar a la mirada aquesta. Ah, vale, tu parles de dins. Tu parles de dins. Clar, és que n'hi ha dins, està projectat una andana. Sí, però eixa andana en principi, no sé el que dirà el projecte, però eixa andana en principi no va ser accessible. És que eixa andana no va ser accessible. És que posa que hi haurà llocs per a consultar. Però això estarà tot baix, en la planta baixa, eh? Eixa andana no pot ser accessible, pura. I administració també. No. En principi no està previst ahir ficar res, eh? No, tenia que dir, no. Pensava que te referís a l'accés des del carrer. No, dins no hi ha res previst. Dins no hi ha res previst. Vale. Bé, Laura, les bases... primer se publiquen en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana i fins que no se publiquen en el Diari Oficial no es pot publicar en el BOC perquè comencen a comptar els terminis. Ha sigut, ojalà s'haveren publicat abans en el DOC. Entonces, que ha coincidit ara en el temps d'agost, en el mes d'agost, no ha hagut ahí ninguna idea premeditada per res. Supose que la gent que està interessada en aquestes coses pues, entrarà als diaris oficials, siga en agost, siga en Nadal o siga en Pasqua. Dic jo. Jo crec que sí. No sé què queries. Estamos ya fuera de turno de palabra. ¿Se está controlando lo que se está tirando la basura? Es que, repito, que la, esa es, estamos en un bucle. No es el ayuntamiento el responsable de eso, para eso está el SEPRONA y para eso está la consellería. El ayuntamiento no es el responsable del control de ningún vertido en ninguna zona autorizada, y en Montserrat ha habido varias y ahora hay dos. No está esta solo, hay otra, y de esa otra nadie se preocupa y nadie dice nada, pero hay dos. Y otra cosa, cuando se le manda una documentación que pide, ¿sería posible admitirlo? Pues la pides y te se envía. Porque es que a lo mejor hay concejales que no tienen interés en este tema, porque ya se lo saben, ¿me entiendes?
procedimiento administrativo común, solicitud de personal de las personas interesadas o de los concejales interesados. Pues ya está. Señor secretario, por favor, mandarle también a Fernando la misma documentación que a Joan, que seguramente será que vengáis a verlo en papel aquí, porque si eso hay que mandarlo por correo electrónico, telida marinera, os llenará el correo, pero ya no se acostumbre más a eso, ¿eh? Dime, pero no se acostumbre, ¿eh? Son dos tors y podeu... Claro, és que sí, a Cinia Públic també, que potser vol dir alguna cosa. Sí, clar que pot ser, home. Tot pot ser. Camins públics. Jo crec que ahí sí que l'Ajuntament hauria de prendre això, ¿vale? En això, un cas de l'altre, que ja no m'agrada bé, però ja fa almenys quasi un any, ja demana vostres portes el que és l'aval de la cartera. En l'expedient té un aval de 70.000 euros, el que vull saber és les penalitzacions o de quina manera està fent aquest aval fa per saber com està. En quins diners se gasten o se poden gastar aquests diners que suposadament de l'Ajuntament de l'Ajuntament. Este és un aval bancari. Exacte, però vull saber en quines condicions està aquest aval bancari, que si agafen la carretera o no sé, o qualsevol cosa. Si té aquesta falla, quasi un any que tindrem una altra. L'aval que teníem abans d'este se'l gasta a l'Ajuntament. Però en què se'l gasta? En el que va dir el tècnic. En pavimentació de camí, d'una part del camí. D'una part del camí que ficarem els badens i que els han llevat. Sí, però a partir del moment de la solució, el que és la cantera, porta... Sí, és el primer camí que se va fer a Montserrat, que se va asfaltar a Montserrat, el primer. El de Pavia i després el de la carència. Els tres primers que se van asfaltar en l'any 79, 80, 81, 82, 83. El que va a la cantera? Sí. En les Canyaes es faltaren camins per part dels veïns, ¿vale? Però... No. Però on passen els camions tots els dies, no. En les Canyaes s'asfaltaren els camins per part dels veïns i una aportació municipal. Però per ahí no és per on passen els camions. Els camions passen per els camins... Pues que en la vida. Ay, pues justament. Pues això, per això mateixa, que és un camí i no hi havia que anar a més de 30. Per això. És que és un camí. Molt bé. Hem acabat el plenari.